Shalom, estem a la lectura d'Abraham, Lech Lechá, i què podem dir d'Abraham que no s'hagi ponderat ja? L'aspecte més important que podem dir és que ell va cercar el Creador de manera consistent, de manera sòlida, de manera permanent, des de la seva tendra infància. I qui busca diu que troba. Hi ha una frase dels savis que diu: «M'he esforçat i no he aconseguit, no el creguis». No m'he esforçat i ho he aconseguit, no el creguis. M'he esforçat i ho he aconseguit, creu-lo. Això és el que va fer el nostre patriarca Abraham, el fundador del poble d'Israel. Hi ha qui diu que ell no era jueu. És clar que era jueu. Ell és l'essència del que és un jueu, un cercador de la veritat, un lluitador per la justícia, una persona que no rendeix mai davant de l'adversitat i davant de la dificultat. Al contrari, el repte i la dificultat per ell representa un estímul per esforçar-se encara més i per arribar al resultat desitjat. El resultat desitjat que sempre serà un acostament al Creador, una aproximació a la humanitat també i, en definitiva, una difusió i una propagació de les veritats de la vida, de les veritats de la realitat i de les veritats de l'existència. La veritat més important, que en el món hi ha un Creador, el qual anhela contactar amb nosaltres i tenir una relació amb nosaltres, com va aconseguir Abraham i com el poble d'Israel, a través de l'estudi de Torà, de la Tefilà, que és l'oració, i a través dels actes de justícia i de misericòrdia, de les bones accions, les mitzvot, es forja aquest contacte i aquesta relació amb el Creador. Nosaltres som el poble d'Israel, que s'ha de dedicar a facilitar aquest camí de contacte amb el Creador a tota la humanitat. Aquest és l'esforç màxim nostre, aquesta difusió i aquesta propagació del contacte i la relació de la humanitat amb el Creador. Que sigui ben aviat i en els nostres dies i que sigui com a resultat i colofó la redenció. Shalom.